l'última de l'any. Això sí, l'última. L'última. Aquí tanquem. Territori vora acabada. Becario. Acabada, i ben acabada. Ha costat. Però guapa, guapa. Hem patit, eh? Sí, hem patit. Dureta. Sí. És dura, o sigui, sent la curta, és dura. Sí que és cert que la llarga també passa pel mateix circuit, amb dos bucles diferents, però és el mateix circuit. Hòstia, molt de fang. Patinava guapa, eh? Pinyo guapo, també. Hòstia, sí. No ha faltat. Parcelita guapa. Sí. Bé. M'ha agradat. Territori maco, Sí. No, però dura. És un puja-baixa. És un puja-baixa, tècnica i sí que és cert que amb el fang no ajuda. Jo aquest matí he tingut un problema. Quan m'he llevat he vist que la telescòpica ha patat. Nyigui, i he vingut amb la tija normal. He despertat a la Maria. Perdona, Maria. I, hòstia, es troba a faltar, la telescòpica, molt. Quan estàs acostumat... Jo m'estic acostumant.
I per la resta, molt bé. No. Bon ambient. No, sí, això sí, tot molt bé. Molt Bon agradable, molt bon temps. Un avituallament, Sí, amb fruits secs, una mica de fruita i beguda. I després el llom, aquí quan hem arribat. sí. Bona zona, dutxeta, samarreta Dutxeta. xula. Samarreta xula. I poc més, tu què? Jo, que s'ha d'entrenar més, Però bueno, molt bé, molt bé. Està molt guapo, m'ha està agradat molt. molt. I ara una siesta ben bona. Una becaina guapa, es fotrà. Sí. Ho hem passat bé, ho hem passat bé. Sí, molt bé. El final és això. Ja que fotem quilòmetres i coses, passar-ho bé. Sí. Però, tècnica. No, Força. no per tothom. No. Poder per nosaltres tampoc, però... Però bueno, ens hem tirat. I ja. It can never be the same. It can never be the same. Ho hem passat bé. Així que, família, com sempre, pedals Pedals i i birres.